Yeah!
Barbe, que també n'has de lila nosaltres, eh? Aviam si repartim. Aviam si repartim una miqueta més. Thank you.
ara picaràs bé a partir d'ara, picaràs bé. Ja hi ha fet, aquí. Ja estàs content? Ja feia estona que la volies picar. Ara, Muñoz. Ara picaràs bé a partir d'ara. Yeah.
bé. Thank you.
del partit. Eh?